Hola, benvinguts a la plataforma digital de suport educatiu en fisioteràpia neurològica de la Facultat de Fisioteràpia de la Universitat de València. En aquest vídeo revisarem les bases neurofisiològiques de la malaltia de Parkinson per a comprendre en major profunditat la seva expressió clínica. La malaltia de Parkinson d'origen idiopàtic és una malaltia neurodegenerativa. És a dir, Existeix mort celular que afecta principalment a les neurones dopaminèrgiques que reben aquest nom degut al neurotransmissor que secreten dopamina. La zona del sistema nerviós central principalment afectada per aquesta neurodegeneració és la porció compacta del nucli substància negra dels nuclis basals i que, en conseqüència, afecta la comunicació cap a altres centres de l'escorça cerebral. És progressiva ja que la neurodegeneració continua avançant al llarg del temps i, a més, els signes clàssics de la malaltia que en un inici comencen en un hemicós acaben afectant a la persona de manera bilateral. És crònica, no existeix cura per al Parkinson. I multisistèmica, cursa amb signes motors i no motors, són els signes motors els que s'utilitzen per al diagnòstic de la malaltia. Aquests repercuteixen en la mobilitat funcional i acaben causant discapacitat i dependència per major temps de vida. Com ja hem dit, la neurodegeneració en la malaltia de Parkinson afecta la comunicació del circuit dels nuclis basals. Recorda que els nuclis basals estan ubicats en el mesencèfal i són un conjunt de nuclis de substància grisa és a dir, són acumulacions de cossos o somes neuronals subcorticals i estan constituïts per cos estriat separat per la càpsula interna en el nucli caudat i el putamen, Lous pàl·lid amb la seua porció interna i externa, substància negra, composta per una part reticulada i una altra compacta. Aquesta última és la regió deteriorada en la malaltia de Parkinson. I per últim, nucli subtalàmic. En la diapositiva podem veure en l'esquema de la comunicació interna entre nuclis basals amb els respectius neurotransmissor i la seua relació amb altres estructures del sistema nerviós central, directament amb el tàlem i l'escorça cerebral. A l’imatge es representen amb fletxes rotxes les interaccions que són de tipus excitatori, i amb fletxes grises les interaccions que són de tipus inhibitòries. Tal com s'esquematitza a la imatge, els nuclis basal tenen un nucli d'entrada d'informació que és el cos estriat. A través d'aquest nucli es rep informació de zones de l'escorça cerebral. D'altra banda, el punt d'eixida d'aquest circuit és el complex globus pàl·lid intern substància negra reticulada, que es comunica mitjançant el neurotransmissor GABA amb el tàlem. És a dir, el producte final del circuit dels nuclis basals és el neurotransmissor inhibitori GABA i és a través de l'augment o disminució de la producció d'aquest neurotransmissor que els nuclis basals influiran directament sobre l'activitat del tàlem i, per tant, sobre l'escorça cerebral. Com s'observa en el circuit normal, els nuclis basals tenen dos vies de comunicació, una directa i una indirecta, la via directa dels nuclis basals involucra l'enviament de GABA i altres neurotransmissors inhibitoris des del cos estriat al complex globus pàl·lid intern substància reticulada, pel que la seva activitat GABAèrgica sobre el tàlem queda inhibida. Per el contrari, la via indirecta està composta per tres segments diferenciats, la via estriat pàl·lidal, la via pàl·lid subtalàmica, amb dues gabaèrgiques inhibitoris, i la via subtal empalidal, glutamatèrgica i excitatòria. Per tot això, la seva acció final sobre el complex globus pàl·lid intern, substància reticulada, és excitatòria, que es tradueix en que la via indirecta inhibeix el moviment en l'escorça cerebral, mentre que la via directa ho facilita. Aquesta dualitat a les vies d'eixida, quan es manté en equilibri, faciliten o inhibeixen la comunicació tàlem cortical. Com es pot observar, la dopamina està en una posició clau per a la modulació d'amb dos vies. Aquest neurotransmissor és alliberat als terminals del cos estriat i té una acció oposada sobre les vies directa i indirecta, segons el receptor dopaminèrgic sobre el que actua. Ara revisem els canvis neurofisiològics dels nuclis basals a la malaltia de Parkinson. A la figura de la dreta, el desajust en la comunicació dels ganglis basals es veu representat per les fletxes més fines o grosses en funció de si hi ha menor o major activitat, respectivament, que en comparació amb el circuit normal, Ara veiem que, després de la deficiència de dopamina del nucli substància negra porció compacta cap al cos estriat representat per les fletxes discontinues, es desenvolupa una inactivitat de la via directa, per la qual cosa el nucli d'eixida no està inhibit. -se. I d'altra banda, la via directa genera una sobreestimulació d'aquest nucli d'eixida. Si el complex globus pallidus intern, sustancia negra reticulada, está hiperactivado, la función inhibidora sobre el talem es mol mayor que en una situación de normalidad. De un modo sensit, podría decirse que la malaltia de Parkinson es una hiperactividad del núcleo subtalámico y, en consecuencia, del complex globus pallidus intern, sustancia negra reticulada. La seqüència de desveniments que conduïssin a aquestes alteracions a l'activitat del nucli subtalàmic es pot resumir de la següent forma. La degeneració de les neurones dopaminèrgiques de la substància negra compacta condiciona un dèficit de dopamina en el cos estriat. La via directa està hipoactiva i a ser una via gabaèrgica es reforça la hiperfunció del complex globus pàl·lid intern substància negra reticulada. Al seu torn, se origina una excesiva inhibición de los neurones del globus pálido externo y, por tanto, la desinhibición del núcleo subtalámico. La hiperactividad de las neuronas del núcleo subtalámico refuerza la hiperfunción del complejo globus pálido interno, sustancia negra reticulada. a Aquel desequilibrio entre las vías directas i indirecta es tradueix en una excessiva inhibició de les neurones talàmiques, per el que també s'altera el reforç dels ganglis basals sobre els moviments iniciats per les neurones corticals. Cada vegada existeix més informació sobre els rols no motor que tenen els nuclis basals. Això es tradueix en la comunicació basal cortical no sols cap a zones de l'escorça motora, també cap a altres zones corticals involucrades en altres tipus de funcions. És per això que els diferents circuits que involucren a l'escorça cerebral, els nuclis basals, el tàlem i novament a l'escorça cerebral funcionen com un grup de circuits anatòmicament segregats. S'ha descrit un circuit motor, oculomotor, ejecutivo asociativo y emocional. ASO les da funciones adicionales a la hora de intervindre en el control motor con cognitives y emocionales. En concreto, la relación de los núcleos basales a la escorsa cerebral en el circuito motor es a la escorsa motora primaria, área motora suplementaria, escorsa premotora y área singulada motora. el circuit oculomotor està en relació amb el camp ocular frontal i el camp ocular suplementari. En el circuit executiu associatiu, els nuclis basals estan en relació amb l'escorça prefrontal dorsolateral i l'escorça orbitofrontal lateral. I finalment, en el circuit emocional, els nuclis basals estan en relació amb l'àrea cingulada anterior i l'escorça orbitofrontal medial. Això, en part, explica l'expressió multisistèmica de la malaltia de Parkinson, on els pacients sofreixen principalment una alteració motora, però també cognitiva o trastorns psiquiàtrics, emocionals, autonòmics i de la son. Per últim, si teniu interès d'ampliar la informació, exposem aquí la biografia utilitzada. Us donem les gràcies per utilitzar aquesta plataforma digital.